Hola, jo sóc Snow. Avui som 5 de maig de 2026. El divendres vaig anar a la boda. Vam fer unes fotos. El fotògraf està molt bé. A les 12:30, més o menys. I per ordre a l'Eloi, l'Àlex, Àlec, jo, el Trepat, Albert, el Thierry, el Titi, el Roca, el Roger i el Cesc. Després vam fer un vermut, còctel complet. Hi havia risotto, no puc menjar. Hi havia pals de formatge, però no puc menjar. Sí puc menjar salmó, uf. I carn, oh. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Mira, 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 mira. Alicia i Axel sembla un somni, però està passant. Què està passant? A Bellaterra vam fer una foto i després va celebrar la boda del Titi i va fer una foto a mi i després és el map. Espera't, dos coses. Un punt de llibre per contra el càncer de mama. I està bé! La Cristina va dir que fa 3 anys la seva mare estava patint un càncer de mama i 2 anys més tard el Trepat, la mare, també. És per això. Per començar això, això, per continuar, jo vaig demanar Suprema de Barro Salvatge. Està molt bo. O l'altre, melós de paelldeta amb salsa de xef. I de postres no puc menjar llet. El jefe va dir, no pots menjar? Què? I jo vaig dir, sóc al·lèrgic a la llet. El jefe va dir, segur? No ho consta. Segur. Més tard, perdó, és sense llet. I ja està bo. El Tapat va dir, vull una guardada de xocolata. És cert. Està bo. Això. La segona, després. Vam ballar i, hòstia, vaig notar que el Trepat està content, està feliç. És una boda, sí, també, però abans el Trepat no podia dir això, ara sí, i coses, i vaig plorar 2 llàgrimes i mitja, però vaig plorar. Vaig dir al Trepat, estic plorant perquè tu no estaves bé i ara sí, i estic content i una evolució positiva. I el Trepat va fer una abraçada. Ah, mira, al lavabo
hi ha uns tatuatges. Mà esquerra. Mà dret, no. Per què? Per què? La mà dreta costa. M'he oblidat... No, despistes. La mà esquerra sí, però a la mà dreta i russant, sense voler, va borrar. I és per això. I l'endemà, mira, a taula va regalar a tots un jersei. Això, això, és molt guai. Attack on Titan. A la nit, a les 8, tots del grup volíem fer el lavabo i no passa fotos. El fotògraf, no el trapat, és diferent. Estic molt content perquè està feliç uh, el tapat i la Cristina. I enyoro. Gràcies per convidar-me. Adeu, que vagi bé. Demà potser. Per què? Perquè The Boys i Daredevil. Que vagi bé.